Soy Juan Visquer, catedrático de Física Aplicada de la Universidad Jaume I y voy a explicar las características del curso de Física Universitaria en el primer año de Ciencias y Ingeniería. Vaig a proposar les millors estratègies d'estudi, treball i participació perquè tinguis un bon aprofitament i un màxim rendiment en el curs. Què és la física? L'univers on vivim té una varietat de coses i fenòmens enormes que ens mouen a fer-nos preguntes i buscar explicacions. Ens agradaria descriure tota aquesta diversitat com l'acció de causes més simples. I per això tenim un mètode des de fa uns segles que basa les explicacions en observar, raonar i experimentar. És el mètode científic del qual sorgeix la física. La física fou creada per científics com Galileu, Newton, Einstein, Curie, Feynman i tots podem aprendre a gastar-la i ampliar-la. La física explora les propietats de l'univers en tota la seva diversitat, el moviment de les galàxies, els planetes, les forces que mantenen un pont estable, les interaccions atòmiques i subatòmiques i és, per tant, la ciència més general i fonamental. El curs de física és una preparació essencial per a la formació en ciències i enginyeria. La física està orientada a aplicar idees i conceptes per a resoldre problemes, resoldre situacions concretes a partir de les lleis i principis generals. Has d'aplicar estratègies d'estudi efectives per arribar a resoldre, a aconseguir aquest objectiu. I també és important cooperar amb el professor o professora i amb els companys. Abans de començar el curs, prepara-lo. Revisa el programa, els materials, el curs, els llibres de text. Veges quin material de física es dona per sentat, per conegut en el curs i prepara aquest material. Pots utilitzar el llibre de text si necessites revisar o aprendre algunes parts preliminars. La física utilitza el llenguatge de les matemàtiques, que és el llenguatge de l'univers. Necessitaràs recursos de càlcul. Veges quins recursos matemàtics necessites en el curs i prepara-los pronte per a no quedar-te darrere quan comencen els càlculs. La física està formada per una combinació de moltes coses. Són terminologies, principis, definicions, lleis, equacions, diagrames, il·lustracions, termes i conceptes. Has de comprendre globalment aquests recursos i dominar-los per a aplicar i resoldre problemes per tu mateixa. Aprèn activament. Practica. La física és acumulativa. Cada tema necessita conceptes que s'expliquen en altres temes. Si el perds alguns conceptes essencials no entendràs el que ve a continuació. Per tant, és important que vagis al dia. La comunicació d'allò que aprens és molt important. És una part integral de la ciència. És important adquirir la capacitat d'explicar arguments i discutir idees oralment i per escrit. Comunicar el que trobes a la resta de persones. De fet, es sap que comprens alguna cosa quan eres capaç d'explicar-ho en les teves pròpies paraules i fer que un altre ho entenga. En intervencions en públic, explica't amb claretat i pots seguir tres regles. S'argumenta a partir de les lleis físiques i els principis físics. T'adaptes a la situació concreta i tractes de convèncer als altres. Quan fas una explicació, fas un exercici de persuasió. En general, entera't bé i capta, aprèn els codis, els protocols, els estils de cada tipus de comunicació i segueix-los. Redacta correctament els problemes escrits, els informes, els exàmens. Redacta-los bé. Els científics i enginyers treballen en cooperació. Aprèn a cooperar, cooperant amb els teus companys en discussions i en estudi. El professor o professora estan per ajudar-te. Pregunta qüestions i explica als altres. Allò que digues ho aprendràs molt millor. I en l'intercanvi d'idees és quan s'aclareixen conceptes. Per estudiar, utilitza un llibre de text. Hi ha alguns llibres excel·lents per al curs de física, com el Harry Resnick, el Tipler, el Young and Friedman. Alguns estan en català o en espanyol. Gasta un d'aquests llibres. O més d'un. El llibre té
explicacions molt consistents i també té exemples i t'aprofita per a fer una bona entrada al material i consultar qualsevol dubte. També és interessant atendre les classes, per supost, te donen una explicació oral i participar en les discussions de classe. A més, és molt important fer treball personal. Per cada hora de classe, almenys fes 2 hores de treball personal. Estudia amb regularitat, seguint el ritme de les classes. La física és una ciència experimental. Últimament, depèn de les observacions que es fan en experiments. Això ho faràs en les classes de pràctiques. Les pràctiques són una bona ocasió per a discutir dades reals, treballar en equip i redactar també informes científics amb les dades que has recollit, el seu tractament i les conclusions. Els problemes són una part essencial de l'aprenentatge de la física. Primer que res, participa en les classes de problemes i porta els problemes assignats preparats a les classes de problemes. A més, en cada sessió d'estudi has de resoldre problemes per tu mateix. Per dominar la física, cal resoldre problemes. Per resoldre problemes, fes diagrames grans i clars per a visualitzar la situació física. Un bon diagrama és una peça important d'una bona explicació. Denomina les variables, posa tots els elements i el diagrama t'ajudarà a resoldre el problema. Si tractes de resoldre un problema i no veus la situació de la primera, això és perfectament normal. Treballa amb allò que saps, busca resultats intermedis, comença algunes estratègies, deixarem temps i quan resols problemes i formules les equacions que descriuen el problema, comprova el sistema i veges les relacions si estan completes abans de començar el càlcul. Després has de calcular pas per pas, fent una operació cada volta comprovant el que fas. Per això és fallet i procura no equivocar-te, fer-ho bé a la primera. Quan fas el càlcul, fes el càlcul amb variables i troba la solució algebraica amb les variables abans de substituir els valors numèrics. Els números es posen al final. Quan tens la solució, comprova que és raonable i trau conclusions sobre la pregunta inicial. La solució és una resposta que et dona la física a la situació plantejada i ara veges què t'ensenya, què et diu la solució i si és una solució que sembla correcta. Després, pots explicar el problema als companys i intercanviar els diferents tipus de solucions que tingueu. No sempre que molta gent tinga un tipus de solució significa que és correcta. En ciència, a voltes, una persona té la raó front a mils, però ho ha de saber argumentar. Aprofita el curs de física.